Benvinguts un cop més. L'equip de P-Català us presentem, després de l'esdeveniment d'LG, el nou mòbil, smartphone LG G6. Com podeu veure, aquí la mà del Didac ens donarà pas a totes les novetats que podem veure únicament exteriorment. Després ja des de l'article podeu veure totes les especificacions. Com podeu veure, la nova aposta de LG té a veure sobretot amb la pantalla, és una pantalla molt més gran i que gairebé ocupa tot el que seria l'exterior del propi mòbil. Per altra banda, podem veure també que no hi ha cap mena de menú, és a dir, totes les aplicacions accedim a elles bàsicament amb la pantalla que normalment atribuiríem a l'escriptori. Sí que podem veure i accedir a diverses carpetes, però en principi no hi ha cap mena de menú. A més, la manera de presentar-ho és molt minimalista i no només en el sentit del disseny del funcionament, sinó també, com podem veure, en el disseny exterior del propi mòbil. Només trobarem 3 tipus de colors, que serien el negre, el platejat i el blanc. En aquest cas estem amb el blanc. I com podeu veure, en aquest sentit del minimalisme, podem veure la manera de desbloquejar el mòbil seria no amb un botó normal de desbloqueig que normalment trobem al lateral, sinó que es troba a la part posterior i a més és un sensor i bàsicament amb el tou del dit ja faríem per desbloquejar el nou smartphone. A més, podem veure aquí la doble càmera de 13 megapíxels amb doble flash LED que ens permetria fer captures simplement fotografies que teòricament haurien de ser ràpides i amb grans panoràmiques per accedir a tot el que volem capturar. A més, en aquest lateral podem veure com tornen a apostar pel que ja els va servir a l'LG G5, que és el botó de pujar o a baixar el volum en el lateral i no a la part posterior, com havíem trobat en altres terminals d'aquesta empresa. Per altra banda, en el moment que parlàvem de les càmeres, podem accedir també a diversos modes de captura de pantalla i de captura de fotografia i trobem un d'aquests que és el més curiós, que és el mode quadrat. És a dir, en el moment en què fem la fotografia, la podem veure mentre en podem fer una altra i a més consultar les que tenim anteriorment. Això ens permet fer altres coses, com per exemple poder juntar dues fotografies de dalt a baix, per dir-ho així, en vertical, o a més també el que podem veure ara mateix en la pantalla, que serien els mosaics. Evidentment és una innovació bastant considerable perquè no és normal, no és usual trobar-nos fotografies en format quadrat, però bé, no és l'únic format que tenim. També en tenim d'altres, trobaríem el que és el més usual, el que seria en horitzontal, i bé, més o menys també podem accedir en aquest nou format de pantalla que trobem en el mòbil. Tenim diversos videojocs que podem jugar amb aquest nou format de pantalla gràcies a Google Play i podem jugar, podem veure els colors vius, com deien els companys de Qualcomm, que ens ho presentaven en l'esdeveniment, i ens deien que aquest conjunt de colors vius es pot veure i es pot apreciar molt bé gràcies al HDR10, que és molt millor que allò que ens hem trobat anteriorment. I bé, sí que podríem apreciar a més una càmera davantera de 5 megapíxels, si no m'equivoco, i en principi això són les primeres impressions que hem tingut del nou LG G6 des d'avui, 26 de febrer, a punt de començar el Mobile World Congress.